començar el divendres amb el sopar del jovent. Normalment hi col·labora, venen tots el jovent del poble i sempre s'hi afegeix algú de Camprodon o dels pobles del voltant. I va anar bé, molt bé. Després el dissabte vam començar primer de tot amb la penjada del burro, que és el que ens característica aquí a Vilallonga, que és el lletissó, passejant un burro de veritat pel carrer i el lletissó. Després vam continuar amb el pregó, les sardanes. Normalment seguim sempre fent una mica el de sempre, no? Però la valoració és, la veritat, el temps ens ha acompanyat molt i més que ara a l'hivern, dies d'aquests que si no pots fer els actes al carrer es desmilloren molt. El dissabte també hi va haver la Pubilla, que va ser la Maria Garrigoles i Marc Gil. El diumenge els gegants, i vam continuar el dilluns principalment amb el tema del truc i el ball que hi ha de nit amb l'Orquestra Costa Brava, i avui ja fem el fi de festa, que és el dinar popular aquí a la sala cooperativa i que ens acompanya el trio Camprodon. Per tant, estem contents perquè aquestes dades, fer una festa major al carrer és una mica una sort i no sabem mai què ens pot tocar. Per tant, estem molt contents i la gent ha col·laborat perquè la gent han sortit a la festa, han participat en els actes, per tant estem contents. Aquestes dades, fer una festa major al carrer és una mica una sort i no sabem mai què ens pot tocar. Per tant, estem molt contents i la gent ha col·laborat perquè la gent han sortit a la festa, han participat en els actes, per tant estem contents.